Hola a tots i a totes, benvinguts a un nou videobord del Raig 280. Com bé us vaig dir a l'últim vídeo, que no sé si us en recordareu perquè va ser cap al febrer, i d'això ja fa molt de temps, el següent venia amb càmera. I aquí em teniu. Doncs bé, hola a tots, sóc el Ferran, al Raig, a YouTube, i res, aquí em teniu. I us vinc a donar una mica d'explicacions per tots aquests mesos que he estat fora, de com penso afrontar el canal, d'aquí ara en endavant, i bé, dir-vos una mica, feu-vos 5 cèntims de què tinc pensat en el projecte del Team Raig 280, perquè penso que mereixeu una explicació per tot el temps que he estat inactiu, que tot i jo no pujar vídeos, el canal ha estat tenint un recolzament brutal, ja que per visites hem estat a un nivell molt top, que us ensenyaré després, i res, només volia agrair-vos a tot el suport, tot i que hi han estat, i donar-vos això, fer-vos una explicació de per què no he estat i com penso portar el canal a partir d'ara. Doncs som-hi. Res, doncs jo em vaig fer el canal principalment perquè tenia una motivació, perquè tenia una il·lusió, que era ensenyar al món i que quedés registrat tot el que estava aconseguint a la BMD Globe, perquè era el que en aquell moment em feia brillar els ulls, era el que més em motivava, era competir i estar on estaven a la BMD Globe. I ostres, la veritat és que va ser brutal, va ser la millor regata per mi que he fet mai, a nivell personal, ja que vam quedar un top super baix, i res, va ser tot un repte poder aguantar amb els primers, mantenir-los i arribar, batent un rècord mundial, tot i que el rècord no el tinc jo ara, vam baixar el rècord mundial, mundial de la història, amb més de 2 dies al virtual i més de 4 dies al de vaixells reals. I llavors dius, una cosa que anava tan bé és el que realment em va motivar a obrir aquest canal. Què passa? A l'acabar la venda em vaig trobar una mica en un terreny pantanós, on em trobava sense motivació, em trobava estancat amb el Virtual Regatta que no sabia què portar-vos. Vaig fer en el Virtual Regatta Inshore una Copa Amèrica que va ser brutal, però llavors se'm va juntar amb la universitat, amb els estudis, que van començar patant perquè s'anaven apropant els exàmens, s'anaven apropant als finals, i vaig haver de dedicar-li molt de més temps a la universitat. I jo, per Setmana Santa, us volia portar un vídeo de Virtual Regatta Inshore, aquest que us acabo de comentar de Copa Amèrica, que em va anar superbé, i vaig estar-lo editant i tot, però se'm van menjar els exàmens, i bé, van anar passant els mesos, i jo, clar, vaig dir, ostres, això ja està desfasat. Després va arribar l'estiu, que vaig estar treballant com a instructor i com a coordinador en una escola de vela. Primer vaig estar al juliol al Marítim, que és aquest d'aquí, i després vaig estar treballant en el Club Nàutic Creixell, que és aquest d'aquí, que us deixo el logo per aquí. I res, només tinc bones paraules per ells, però clar, això em dedicava un esforç durant tot el dia que quan arribava a casa després estava baldat. Vaig tenir diferents idees per portar-vos al canal, amb bon contingut, com era reaccionar a les Olimpiades, en els Jocs Olímpics, que per cert, aprofito des d'aquí felicitar el Jordi, Xamar i el Nico per la medalla, i per lo proper que he estat sempre, però res, era incompaginable amb el treball, perquè les feien molt de matí, perquè clar, amb la diferència horària i tal, i no podia compaginar perquè s'acabava just que jo havia d'entrar a la feina, etc. I llavors això m'ha portat fins al setembre, i al setembre a octubre, no sé quan ha començat la mínim, m'he tornat a il·lusionar amb el Virtual Regatta, i aquesta era una regata que em feia il·lusió, una regata a la qual conec un participant, que és el Marc Claramunt, que ho va fer molt bé, va estar competint, i el seu objectiu era acabar, i l'ha assolit amb escreix, i quedant a les 2 etapes fora del 40è classificat, a 60-70 que hi havia en la seva classe, o sigui, està superbé, i des d'aquí aprofito per felicitar-te, Marc. I res, ara que amb la mini i tal vaig tornar, i sempre he anat veient, com us he dit al principi, que els números del canal no baixaven i em mantenia a unes bones reproduccions. I dic, ostres, a mi em fa il·lusió, si més no, portar la mini. I trobo que és un molt bon especial pel primer any del canal, però el que no podia fer era continuar amb el ritme que vaig portar en el seu dia d'un vídeo diari o de vídeo cada 2-3 dies, sinó que jo el que tinc pensat ara és portar un vídeo al mes en el Team Raig i comprometre'm que com a mínim hi hagi un vídeo al mes. Si puc 2, millor, però que només sigui, com a mínim, sigui un, i que sabeu que en el mes hi haurà un dia on hi haurà un canal del Team Raig 280. Relacionat amb vela, no sé, m'he de reinventar, hem de buscar noves coses que em motivin. Tinc pensat fer reaccionants, fer resums de si alguna regata em fa especial il·lusió o així. Podria portar vela real, això hauria de mirar com fer-ho. No sé, podríem parlar de dissenys i coses així, aprofitant que estic estudiant Enginyeria de Sistemes Navals a la Facultat de Nàutica. I puc aportar el meu punt de vista en diferents aspectes de la nàutica.
coses que trobo que poden ser interessants per tothom. Llavors, deixeu-me a baix a comentaris, vale? Qualsevol idea que tingueu de vídeo i tal. Per exemple, vaig llegir en Bruno que em comentava que els meus vídeos de Virtual Regatta li havien servit molt i que bé, que em donava les gràcies per això. Dono les gràcies a tu, Bruno, per veure'ls i comentar i dir que res, que si necessites cap altra cosa o així, doncs fes-m'ho saber. Intentaré ajudar-te amb el que sigui possible i dedicar-te a un vídeo aspectes que necessitis millorar o que tens algun dubte i jo estic obert a qualsevol opció. I res, dir-vos que, doncs això, que pròximament vindrà un especial. No sé quan el podré gravar, el tinc a mig editar ara mateix, però bueno, l'intentaré portar abans de fi d'any. L'únic és que ara en res comencen els segons parcials de la uni, alguns finals ja, i cada cop tindré menys temps per dedicar-li al canal fins a arribar a Reis, més o menys, però bueno, ja veurem. Ja us dic, intentaré portar el vídeo mensual i res, demanar-vos que, com veieu aquí, el 71,3% de la gent que veu els meus vídeos no està subscrita i, sisplau, subscriu-te, que és gratis, no costa res, i a mi, bueno, em faries molt feliç. I res, el que us comentava abans, com veieu aquí, hi ha molts espectadors i està pujant. És que, com veieu, a les últimes 48 hores he tingut 6 visites, que per lo petit que és el canal està molt bé, i més tenint en compte que fa 11 mesos que no pujo res. En els últims 28 dies he tingut 36 visites. Com us deia, el vídeo de com guanyar posicions, que va ser l'últim, ja té 160 visualitzacions, i de veritat, moltes gràcies de tot cor. I bé, ens veiem a la pròxima. Fins aviat. Adéu!